dia, Miguel. Benvingut aquí a l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya. Moltes gràcies per venir i per poder parlar d'un tema tan rellevant i actual com és l'emergència climàtica i la seguretat. Com cada any, l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya organitza un diàleg i enguany hem triat treballar el tema de la seguretat i l'emergència climàtica. Doncs bé, el Miguel és la persona idònia, la persona que ens pot donar informació sobre aquest tema tan actual i rellevant, tal com he dit abans. Aquest tema també és el lema de l'Institut d'aquest any i per això hem decidit treballar aquesta temàtica. I presentarem una mica el Miguel perquè es feu una idea del currículum que té, encara que diré 3 pinzellades. Recordem que va ser expresident de la Comissió Catalana d'Acció pel Refugi i membre d'Ecologistes en Acció. També és autor de diversos llibres d'assaig, el més recent, aquests 2 que tenim aquí, que es titulen Refugiats climàtics, un gran repte pel segle XXI, i Bla, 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 el mite del capitalisme ecològic. Un d'aquests llibres els comentarem, aquest que tinc al costat, el comentarem durant el diàleg, i també és autor de diverses novel·les, així com temes relacionats amb els crims que pateixen els immigrants i els refugiats a la frontera. I fins ara, Miguel, sabem que el canvi climàtic ha augmentat de manera considerable en tot l'àmbit mundial, però en canvi ens falta per saber quina relació té el canvi climàtic amb la seguretat. Ens falta una miqueta d'informació. Però abans d'endinsar-nos en aquesta temàtica, ens agradaria, Miguel, que ens expliquessis una mica i discutir el concepte del canvi climàtic, quina diferència hi ha entre canvi climàtic i emergència climàtica. Primer de tot ens agradaria saber aquesta diferència per després endinsar-nos en el títol, en el lema de l'any de l'Institut, que és l'emergència climàtica i la seguretat. Bé, gràcies primer de tot per convidar-me a aquest debat. A veure, canvi climàtic és un concepte científic i es refereix a un canvi en profunditat dels components del clima, un canvi que tingui una durada de dècades, almenys. O sigui, un canvi sobtat durant uns dies, unes setmanes, encara que sigui molt gran, no és un canvi climàtic. Quan parlem de que canvien els components del clima, estem parlant d'un canvi en la temperatura mitjana de l'atmosfera durant tot un any i a tot el planeta, que és el primer que està passant. Això és un escalfament global, que és el que estem patint, i aquest escalfament global està provocant un canvi major en els components del clima, els patrons de les pluges i altres aspectes. Això és un canvi climàtic. Per què parlem d'emergència climàtica? Doncs perquè aquest canvi climàtic, que per altra part ho hem provocat els humans, a diferència de tots els canvis que han hagut al planeta al llarg de la seva història geològica, aquest l'estem provocant els humans en les nostres emissions de gasos d'efecte hivernacle. I per què parlem d'emergència? Doncs perquè aquest canvi ens pot portar a una situació que faci difícil la vida al planeta. Ara estem patint un escalfament global provocat per aquests gasos que estem emitint, que ja està pujant la temperatura mitjana de l'atmosfera, ja ha pujat 1,2 graus. Els científics ens van advertir que pujar per sobre de 1,5 era perillós per a la humanitat. Els governs es van comprometre al 2015 en l'Acord de París que cap a final de segle no arribaríem a 2 graus i ja estem molt a prop ja de l'1,5. I dic, per què parlem d'emergència? Perquè aquest escalfament pot provocar que es produeixen altres emissions de gasos d'efecte hivernacle
naturals que ja no podrem aturar de cap manera. Per exemple, amb el desgel del permafrost a totes les zones, a totes les àrees septentrionals del planeta, Sibèria, Canadà, Groenlàndia, etc., que emetrà metà i més diòxid de carboni que continuarà escalfant el planeta i pot arribar a una situació que faci difícil la vida humana. Per tant, parlem d'emergència perquè aquest canvi climàtic es canvia. Tenim un món en el que viuen 8.000 milions de persones que patirà situacions molt complicades per quan canvien, a mesura que siguin canviant aquests components del clima. Canvis climàtics han hagut molts d'ells molt superiors al que estem visquent, però no era en una situació en la que vivien 8.000 milions de persones a la Terra. Per això és una situació d'emergència aquesta. Clar. I aquesta emergència climàtica com pot afectar en la seguretat? De moltes maneres. Si parlem de seguretat en sentit ampli, hem de pensar en la seguretat alimentària, per exemple. Aquest canvi climàtic ara mateix ja està provocant que es perdin cultius, especialment a les àrees tropicals, que és on està afectant més. A tot arreu afecta. A nosaltres, a Catalunya, a casa nostra, tenim una sequera que és evident que ens està afectant, però no és el mateix com afecta als països del nord global, als països rics, com afecta als països pobres situats principalment en les àrees tropicals. En aquests països pateixen ja situacions de pluges torrencials, de sequeres molt més prolongades, de ciclons més destructius i, per exemple, estan patint la pèrdua de cultius. S'ha de tindre en compte que l'agricultura va néixer fa més o menys 11.000 anys, quan les temperatures del planeta es van estabilitzar, més o menys en les temperatures la temperatura mitjana, una temperatura mitjana anual global de la Terra d'uns 14 graus, 14,5. Això no ha tingut apenas variació durant tot el temps en el que ha funcionat l'agricultura sobre la Terra. I ara estem 1,2, ja no és la temperatura idònea per als cultius. Llavors, això afecta la seguretat alimentària. La seguretat hídrica, la disponibilitat d'aigua potable, això és el canvi climàtic amenaça amb una situació de poca disponibilitat d'aigua potable en moltes regions de la Terra, etc. I després hi ha també, des del punt de vista de la seguretat vista relacionada amb l'existència o no de conflictes, doncs el canvi climàtic també pot provocar conflictes. Nacions Unides diu que el canvi climàtic és un multiplicador d'amenaces. No diu que el canvi climàtic provoque conflictes. Això està per veure, no està gens clar encara. Però sí diu que és un multiplicador d'amenaces. Que és un multiplicador d'amenaces. Què vol dir aquest? Sí, mira, llegeixo textualment el que diu: les conseqüències del canvi climàtic quant a disponibilitat d'aigua, seguretat alimentària, prevalença de malalties, límits costaners i redistribució de la població agreugen les tensions existents. Podran generar nous conflictes i podran ser una amenaça per a la seguretat internacional. És a dir, el que Nacions Unides planteja és que els conflictes existents i les tensions existents es poden agreujar per la competència per recursos, poden haver-hi conflictes entre països. Per exemple, no sabem com acabarà la disputa per l'aigua del Nil entre dos grans potències
africanes, que són Egipte i Etiòpia. Són dos països que tenen tensions per l'aigua del Nil. Etiòpia està construint una gran presa, es quedarà més aigua de la que Egipte voldria, etc. És una situació que de moment no ha portat a una guerra entre aquests països, però no sabem. També s'ha de dir que molts conflictes, moltes situacions d'aquestes s'han resolt amb convenis. O sigui, que no necessàriament han de desenvolupar en conflictes. Però bé, és una possibilitat. La seguretat, vista en termes d'existència o no de conflictes, també està amenaçada. I, Miguel, si el canvi climàtic, diguem-ne, condueix a desastres humanitaris, com qui diu, com això pot afectar els cossos de seguretat? És a dir, quin paper poden tenir els cossos o tindran els cossos de seguretat? Quan dic cossos de seguretat, en tots els àmbits, Ja, clar, si parlem podríem distingir exèrcits de cossos de policia, no? Els exèrcits com a cossos que treballen més en la seguretat en relació a l'exterior del país, conflicte entre països, etc., i cossos de policia que treballen més a l'interior. Bé, una cosa seria com pot evolucionar tot el que té a veure amb els exèrcits en relació a l'emergència climàtica, i altra cosa seria com hauria de ser aquesta evolució, perquè aquí hi ha una discussió molt gran en l'ecologisme i és el paper dels exèrcits, que no el considerem un paper positiu, més aviat estan contribuint d'una manera greu a l'emergència climàtica. Els exèrcits són consumidors molt grans de combustibles fòssils, i per tant són emissors, de gasos d'efecte hivernacle molt importants. Es diu que el Departament de Defensa d'Estats Units emet molts més gasos d'efecte hivernacle que molts països del món. A part, són consumidors de metalls, d'aigua, d'altres recursos. En el cas dels metalls, competeixen amb les energies renovables, amb tot el que té a veure amb la transició energètica, perquè tot depèn d'uns metalls que són escassos. La Unió Europea els anomena metalls crítics i són els metalls que tenen a veure amb totes les tecnologies, incloses les de la transició energètica i també les tecnologies militars. Hi ha uns tipus de metalls que són necessaris per a totes aquestes tecnologies i que no són molt abundants. Doncs els exèrcits estan competint, a més, els exèrcits dels països del nord global, Estats Units, països europeus, o Japó, o també Xina, que no es considera país del nord global, però igualment tots aquests exèrcits que fan la defensa dels interessos d'aquests països. L'exèrcit dels Estats Units intervé en diferents llocs defensant els interessos estratègics, de vegades miners, de provisió de combustibles fòssils, etc., dels Estats Units. Per tant, es considera que els exèrcits contribueixen a l'emergència climàtica. Però ara per ara el que estem veient és que la resposta de les potències mundials a aquesta possible situació d'agreujament dels conflictes és fer créixer els exèrcits. O sigui, tothom, ara la Unió Europea fa uns dies, el president del Consell Europeu va dir que Europa ha de rearmar-se, etc. O sigui, ara tothom, tots els governs, estan plantejant la necessitat de
de desenvolupar els pressupostos de defensa, la compra d'armes, etc. O sigui, jo crec que això, si de veritat parlem d'emergència climàtica i ens creiem que estem en una situació d'emergència climàtica, no podem estar gastant tot el que gastem en armament i en desenvolupament dels exèrcits. Són diners que haurien d'estar dedicats més aviat a tot el que té a veure amb la transició energètica, etc. Els cossos de policia és una altra situació, perquè els cossos de policia, diguem-ne, treballen en seguretat interior. Sí, perdona que talli, de policies o de bombers també, al final, perquè tots vetllen per la seguretat, quin seria el paper en situacions... Sí, aquí el que hauríem de plantejar-nos és quines són les amenaces que ens planteja l'emergència climàtica. I també en això hi ha un debat molt important. Ara per ara els governs consideren, molts governs, i de vegades els cossos de policia també es veuen abocats a aquesta idea, que, per exemple, una amenaça molt gran és la gent que ens arriba de fora. La gent que ens arriba de països, per exemple, que estan patint l'emergència climàtica d'una manera més greu i que fa que la gent hagi de sortir, hagi de fugir d'aquests països. Tot el que té a veure amb les migracions, per a molts, i això és algo que l'extrema dreta a Europa ha escalfat molt, per a molts és la principal amenaça. Clar, si ens creiem que això és la principal amenaça, els cossos de policia aniran cap a aquesta direcció, de considerar les persones que immigren, les persones que arriben d'altres països, considerar-los amenaça, desenvolupar una major vigilància sobre aquestes persones, etc. Aquesta seria, des del meu punt de vista, la posició errònia. No és aquesta l'amenaça. És molt més important l'amenaça del racisme contra aquestes persones, perquè això sí que pot portar-nos a situacions molt més conflictives. En realitat, les migracions, si es gestionen bé, són algo bastant beneficiós, i més pels països que reben migracions. Ara, recentment, s'ha dit que Europa necessitava l'entrada, anàlisis de l'economia europea i del mercat de treball europeu, diuen, són documents de la Comissió Europea, que necessitava l'entrada de 50 milions de persones d'aquí al 2050. 50 milions de persones són moltes més de les que han entrat en totes les dècades anteriors. Per tant, això vol dir que si fessin cas d'això, haurien d'estar entrant unes migracions molt més intenses que les que ens han arribat fins ara. I, per altre costat, hi ha la tendència a considerar que les migracions són un perill del que hem de protegir-nos, que són una amenaça. Clar, aquí hi ha una contradicció i els cossos de policia i els responsables han de saber situar-se en això. És molt més perillós aquest discurs de l'extrema dreta que ens diu que les migracions són algo dolent per nosaltres, que és algo del que tenim que protegir-nos, etc., un discurs que pot desenvolupar molts més conflictes que no l'altre. De fet, hi ha cossos de policia que ja consideren que aquest discurs de l'odi, per exemple, els Mossos d'Esquadra. Els Mossos d'Esquadra fa molts anys que tenen serveis especialitzats en combatre el discurs de l'odi. Doncs per aquí és per on hem d'anar. I aquests són els reptes que als cossos de policia els planteja l'emergència climàtica. I tu deies, els bombers, clar, també, perquè hi ha una altra cosa, i és que els desastres mediambientals creixeran.
I un d'ells, per exemple, són els incendis. O sigui, estem abocats... Hi ha un investigador, no me'n recordo del nom, que deia que anem cap a un tipus d'incendi que ja no podrem apagar. O sigui, no sé si es diu apagar en català. Sí, val. Que ja no podrem apagar. O sigui, que s'apagarà sol, perquè canvien les... perquè plogui o sigui, i això ja ho estem veient, Cada vegada és més difícil apagar els incendis. Per tant, clar, aquí hi ha reptes, o sigui, de la mateixa manera que la sequera ens està plantejant canvis en com fem les coses molt importants i que ara, a Catalunya, per exemple, el govern està plantejant coses que ja hauria d'haver plantejat molt abans, doncs en el tema dels incendis el mateix, o sigui, ens hem d'espavilar i hem de desenvolupar formes del cuidat dels boscos i serveis de bombers més potents, això està clar. I, Miguel, abans has comentat del canvi climàtic amb els països menys desenvolupats. Com afecta, diguem-ne, ens podries detallar una miqueta més com afecta el canvi climàtic en els països amb menys recursos econòmics? Com viuen les comunitats amb més afectacions amb el canvi climàtic? Sí, clar, abans dèiem, el canvi climàtic l'estem patint també nosaltres, i l'està patint els Estats Units, amb els incendis, i Canadà, i Rússia també, a Sibèria hi ha uns incendis ara que abans no hi havia, no? Però no de la mateixa manera, no el patim de la mateixa manera que els països tropicals, perquè als tròpics aquesta pujada de la temperatura els afecta molt més i les sequeres són molt més prolongades, molt més greus. I quan plou, això ja també ho veiem aquí, no? Una sequera molt prolongada i quan plou, plou de manera torrencial, no? Doncs això que veiem aquí, als països tropicals, és molt més greu. Global, no? Sí, i clar, efectivament, països tropicals que al mateix temps podem anomenar-los països del sud global perquè són països de baixos ingressos, la majoria d'ells. I aquí està el problema. Països que pateixen més els impactes climàtics i que tenen menys recursos per afrontar-los. Clar, aquí estem patint una sequera. Bé, de moment no s'ha anat ningú de Catalunya per la sequera. No cal anar-s'hi. O sigui, d'una manera o d'altra anirem resolent això i potser gastarem molts diners en desalinitzar aigua del mar, però quan en aquests països del sud global pateixen les sequeres que estan patint, la gent s'ha d'anar perquè es queden sense hàbitat. Hi ha molts puestos que eren zones de cultiu, zones de pastura, que ara són desert i la gent s'ha hagut d'anar. Clar, són formes diferents, o sigui, no és el mateix. El canvi climàtic el patim a tot arreu, però no de la mateixa manera. I allà el problema és que els impactes són molt més greus i els recursos són menors. I clar, això podia generar conflictes en els països menys desenvolupats. Generar conflictes pels recursos. O sigui, ara mateix, per exemple, al Sahel hi ha una situació en la que el desert del Sàhara està baixant. Jo en el llibre de refugiats climàtics vaig utilitzar una dada que vaig trobar en un informe que deia que baixa 1 metre cada dia a tota la línia sud, o sigui, cada dia es perd d'un costat a l'altre de l'Àfrica 1 metre del que eren abans terrenys cultivables o de pastura. I el Sahel s'està encongint, o sigui, el Sahel la part nord s'està desertificant. Què passava? Que a la part nord hi havia sobretot ramaders. Eren àrees de pastura i aquests ramaders estan baixant amb el seu ramat i estan entrant en conflicte amb els agricultors que estaven
més cap al sud. Això és motiu dels conflictes que hi ha al Sahel? Potser no, però els està intensificant. Potser al Sahel ja hi havia els conflictes que coneixem, no? Al Darfur, al Sudan, a tot el Sahel. A lo millor no ha sigut el motiu per el que han sorgit aquests conflictes, però els està agreujant. O sigui que sí, probablement en aquests països la conflictivitat tendirà a ser major. A augmentar. Ja que parlaves del teu llibre, et faré dues preguntes en relació amb el llibre de Refugiats climàtics. Parleu de migrants forçosos en la pàgina 106 d'aquest mateix llibre, els quals són víctimes de conflictes bèl·lics i persecucions. Però també parleu de migrants forçosos que han fugit per desastres ambientals o naturals, els quals no se'ls reconeix com a migrants i no tenen l'estatus, diguem-ne, de refugiat. Ens agradaria saber, Miguel, com és la seguretat d'aquestes persones quan emigren a altres països? Diguem-ne, com poden... Sí, com és la seguretat d'aquestes persones a l'hora d'emigrar a altres països sense ser reconeguts com a refugiats climàtics? Sí, clar, la idea precisament de refugiada, de persona refugiada, ens remet a una migració forçosa, una migració no desitjada, que és quan estàs fugint d'una persecució, d'un conflicte bèl·lic, situacions així. I això ens remet al concepte que tenim de refugiat, no? Però fins al moment, diguem-ne, els tractats internacionals i les lleis d'asil dels països només consideren refugiades a les persones que estan fugint o de persecucions, d'un tipus de persecucions definides per la Convenció de Ginebra sobre refugiats de 1951 o de conflictes bèl·lics, que la Convenció de Ginebra no parlava dels conflictes i en canvi, ara sí que considerem refugiades a persones que estan fugint de conflictes bèl·lics, perquè això s'ha introduït en altres lleis. A Europa, per exemple, la Unió Europea, una directiva del 2011 inclou les persones que estan fugint de conflictes com a persones mereixedores de protecció internacional. Bé, això són migracions forçades que tenen aquest marc de protecció. Això no vol dir que estiguin ben protegides, perquè després els governs fan el que volen moltes vegades i estan fent coses que van contra aquest dret d'asil. Ara mateix la signatura del Pacte Europeu de Migracions i Asil és un pacte que posa molt difícil l'aplicació del dret d'asil. Entre altres coses perquè estan posant molt difícil arribar a territori europeu per presentar una sol·licitud d'asil, perquè ara els governs europeus no accepten sol·licituds presentades en ambaixades, consulats, etc. S'ha d'arribar a territori europeu i el que estan fent els governs és posar totes les dificultats del món perquè la gent que està fugint de conflictes o situacions així arribi a territori europeu. Fan acords amb tercers països, posen centres de detenció en frontera dient que aquests centres no pertanyen al territori nacional i, per tant, aquestes persones que han arribat aquí no han arribat al país, coses una mica... És a dir, el dret d'asil no està garantit, però almenys quan les persones fugen de conflictes o persecucions sí que els empara la normativa, no? Sí que tenen almenys aquest reconeixement teòric, no? En canvi, les persones que fugen dels impactes climàtics, no. I això és algo que no està
no està ara per ara en cap plantejament governamental incloure-ho com a motiu d'asil, no? Jo crec que sí, que s'ha de plantejar d'aquesta manera, perquè les persones que estan fugint dels seus països perquè es queden sense hàbitats a causa dels impactes climàtics són persones que estan patint les polítiques dels governs, especialment dels governs del nord global, perquè s'ha de recordar que els països, tots els països del món, quasi tots, van signar la Convenció Marc de Nacions Unides sobre Canvi Climàtic del 1992. Això vol dir que fa 32 anys que els països es van comprometre a reduir les emissions de gasos d'efecte hivernacle. I què ha passat amb aquestes emissions? Que no han fet una altra cosa més que pujar, inclòs l'any passat. Les darreres dades donades per Nacions Unides sobre els gasos, sobre les emissions del 2023, diuen que seguien pujant. Per tant, els governs han incomplert els seus acords i això fa que les persones que hagin de fugir pels impactes climàtics se les hagi de considerar víctimes. Són víctimes d'aquestes... I en tant que víctimes han de ser mereixedores de protecció internacional. Per això, alguns parlem de refugiats climàtics com una idea, com algo que s'ha d'acabar reconeixent. D'acord. I a la pàgina 117 del mateix llibre, Miguel, també parleu de poblacions atrapades. Ens podries definir què són les poblacions atrapades i com és la seguretat d'aquestes comunitats? Sí, clar, això és molt important perquè contradiu una mica la idea que té molta gent de les migracions que rebem. Molta gent es pensa que es venen els pobres dels països, els més pobres, no? No és així. La gent que ve d'altres països generalment és gent de classes mitjanes o gent que té recursos, perquè migrar requereix recursos. No és fàcil migrar sense tenir els diners necessaris per tot el procés migratori, no? I clar, això fa que de molts països que s'han empobrit molt esté sortint molt poca gent. No rebem migracions de països africans. Per exemple, aquí pensem que de l'Àfrica Occidental, per exemple, rebem moltes migracions, perquè ens arriben a través de Canàries i pensem que estem rebent moltes migracions. Bé, la mitjana d'emigració dels països d'Àfrica Occidental, la mitjana de la població que viu fora d'aquests països, que ha nascut en aquests països i viu fora, és el 2%. És a dir, aquests països tenen una emigració del 2% de la seva població. Espanya té un 3%, el Regne Unit té un 6%, Alemanya un 5%, Àustria un 7%. La major part dels països europeus tenen més tasses d'emigració que els països d'Àfrica Occidental. O sigui, no és veritat que ens arribi tanta gent d'Àfrica Occidental. El que passa és que és una emigració molt visible, perquè moren molts en el trajecte i això fa que sigui molt visible. Llavors, el que vull dir amb això és que de països més pobres surt població, però no surt la població més pobra, no? I què passa amb l'emergència climàtica? Que quan els hàbitats de les comunitats van desapareixent, els cultius ja produeixen menys, hi ha menys aigua, etc., comença a anar-se gent. Això la consideren una migració econòmica. Generalment els països la consideren una migració econòmica. En realitat s'estan anant per aquesta situació, però sol considerar-se una migració econòmica. És a dir, hi ha un rerefons, no? Sí, exacte.
comença a anar-se gent. Arriba un moment en el que aquestes persones, com que han perdut més recursos, cada vegada perden més recursos, ja no tenen possibilitats d'anar-se, ja no tenen recursos per anar-se. El seu hàbitat està desapareixent, però no poden anar-se. I per això parlem de poblacions atrapades. I aquest concepte cada vegada s'està manejant, s'està utilitzant més per part de molts estudiosos i de molts anàlisis, perquè probablement anirem a situacions molt greus de poblacions atrapades en països que ja patiran fam i que desapareixeran els hàbitats i els recursos i la gent no s'haurà pogut anar. D'acord. I com ens podem adaptar als futurs riscos? Sí que és una pregunta que potser l'has respost moltes vegades. Com ens podem adaptar nosaltres? Exacte, nosaltres en els futurs riscos ambientals, diguem-ne. Bé, clar, nosaltres és una cosa i com es poden adaptar els països... Nosaltres diem el nord global... El nord global perquè els països, diguem-ne, menys desenvolupats no tenen els recursos suficients per poder, diguem-ne, fer, doncs, adaptar-se, no?, al final a situacions de l'emergència climàtica, però nosaltres aquí, al sud global, com podem afrontar aquestes... Sí, primer el sud global, per adaptar-se, necessitarà recursos que ha d'aportar el nord global. Això està molt clar, i en totes les cumbres, en totes les cimeres del clima, es parla d'adaptació i dels recursos que es necessiten per l'adaptació. Fa anys es va crear el Fons Verd per al clima, el que els països més desenvolupats havien d'aportar. Es va dir 100.000 milions de dòlars a l'any, no s'està fent. L'any passat, a la darrera cimera del clima, es va decidir, a la de Dubai, es va decidir la creació ja d'un altre fons, que és el Fons de Pèrdues i Danys, que és un fons dirigit a financiar situacions que ja, desastres que ja s'han produït, no?, i que han produït aquests països menys desenvolupats o empobrits, els ha portat a pèrdues importants. Bé, això no s'està fent. O sigui, ara ja sabem, recentment Nacions Unides ha donat algunes dades que els països rics estan aportant molts pocs diners per aquest nou fons. Per tant, l'adaptació d'aquests països depèn d'això i ara per ara no estem responent. Pel que fa a l'adaptació nostra, per exemple, a casa nostra, que estem parlant de sequera, estem parlant de més incendis, clar, adaptar-nos al procés climàtic, a aquest canvi que s'està produint, comporta replantejar-nos moltes coses. La sequera, per exemple, ja sabem que plourà menys, la tendència és aquesta, però potser és suficient si utilitzem l'aigua d'una altra manera. Aquí a Catalunya estem exportant 8 milions de porcs que estan utilitzant molta aigua, l'estan contaminant, que estan menjant de cultius de blat, per exemple, que es fan precisament per alimentar el ramat, i aquests porcs, doncs potser no és aquest el model que necessitem. Un model agroindustrial, de grans empreses agroindustrials i de ramaderia dedicada a la producció a gran escala de porcs, com en aquest cas. Doncs potser no és aquest model, ens hem de plantejar totes aquestes coses. De totes maneres, a mi m'agrada dir que l'adaptació és plantejar-nos totes les mesures d'adaptació al que ens ve, és molt important, però més important encara
és frenar aquest canvi climàtic. O sigui, adaptar-nos al canvi climàtic sí, però també frenar, perquè encara podem frenar el canvi climàtic. O sigui, la dimensió que alcançarà el canvi climàtic no està escrita enlloc. Depèn del que fem, depèn del que fem ara i en els propers anys. I això és una altra cosa, són les polítiques de mitigació. Nacions Unides parla d'adaptació i de mitigació. Quan parla d'adaptació és adaptar-nos al que ve, a un clima canviant que ens portarà a situacions, desastres molt més grossos, etc., situacions més greus. Però també mitigació, és a dir, reduir les emissions de gasos d'efecte hivernacle perquè el canvi climàtic no arribi a situacions molt desastroses. És a dir, que el canvi climàtic, els gasos d'efecte hivernacle, diguem-ne, depenen completament de l'ésser humà. Depenen completament i sobretot, depenen d'un sistema econòmic. Tenim un sistema econòmic que basat en el creixement continu. Si les empreses no creixen, si l'economia no creix, tothom es posa a temblar, tothom es posa a tremolar. I clar, aquest creixement requereix recursos, requereix energia, perquè el desenvolupament de les energies renovables, que és molt important, i portem anys amb un creixement molt important de les energies renovables a tot el món. A Catalunya no tant, però també, a l'estat espanyol també. Portem anys de desenvolupament de les energies renovables. Per què això no ens porta a reduir el consum de combustibles fòssils? Perquè ara per ara no l'estem reduint, el consum de combustibles fòssils. S'estan desenvolupant les renovables, però no redueix el consum de fòssils. Per què? Perquè el creixement econòmic necessita de tota l'energia que aporten les renovables i de tota l'energia que aporten els combustibles fòssils. Clar, amb aquest sistema és molt difícil que tinguem èxit en la mitigació del canvi climàtic. És molt difícil i, de fet, no l'estem tenint. O sigui, ja he dit abans, portem anys amb acords per reduir les emissions de gasos d'efecte hivernacle i encara no les hem reduït. El 2020 van dir que el 2030 les havien d'haver reduït a la meitat. Estem al 2024 i encara les continuem pujant. O sigui, no estem diguem-ne, fent això que diu Nacions Unides, mitigar, o sigui, reduir les emissions per reduir l'amenaça climàtica. Doncs això que no estem fent ho hem de fer. I com ho hem de fer? S'han de fer canvis molt importants econòmics. O sigui, aquest sistema econòmic, tal com funciona, ens porta al desastre. Està impedint absolutament que la lluita contra el canvi climàtic sigui exitosa. Per tant, hem de fer canvis en profunditat. Bueno, Miguel, per acabar i com a última pregunta, com a centre de formació que som aquí a l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya, quines adaptacions creus que hauríem d'aplicar per formar els nostres alumnes en relació amb la seguretat, que ja s'estan formant amb la seguretat? Aquí tenim policies, tenim Mossos d'Esquadra, bombers, agents rurals. Quines adaptacions creus que hauríem d'aplicar? Bé, jo això puc dir-ho d'una manera molt genèrica, no soc especialista en temes de formació a aquest nivell. Però, clar, el que estem fent ara, aquest debat que estem fent, ja és important. O sigui, què és el que jo crec que un centre de formació que precisament és per a policies, bombers, etc., s'ha de plantejar? Doncs s'ha de plantejar que aquests temes de l'emergència climàtica estiguin clars. O sigui, que
que formin part dels programes formatius, no? Que la policia sàpiga cap a què món anem i quins riscos es planteja aquesta emergència climàtica, no? Abans dèiem que hi haurà més desplaçaments de població, no? Doncs ens arribarà més gent. Si això ho gestionem bé, això pot ser positiu, però si ho gestionem malament, com estem fent ara per ara, a nivell de governs, això pot ser més conflictiu. Doncs es poden desenvolupar actituds més racistes, més xenòfobes, més d'exclusió. Doncs les policies hauran de combatre tot això, no? A la seva manera, o sigui, en les seves competències, diguem-ne. Doncs incorporar tot això en els programes formatius em sembla molt important. Jo crec que tot el que té a veure... L'emergència climàtica és una cosa que s'ha declarat per part de parlaments, governs, etc., però no s'està actuant a nivell general, els governs no estan actuant considerant que de veritat estem en una situació d'emergència, no? Doncs els centres formatius tenen aquesta missió, fer-nos bé que sí, que estem en una situació d'emergència greu i que hem de canviar moltes coses, hem d'adaptar moltes coses a aquesta situació. No sé, no me fico en com han de ser aquests programes formatius, però a nivell general jo crec que incorporar això en els programes serà important. Sí, només era per saber una mica la idea que tenies per saber com, diguem-ne, formar els cossos de seguretat en relació amb aquest tema. I doncs bé, doncs res, fins aquí, Miguel, moltes gràcies per assistir aquí avui a l'Institut de Seguretat Pública i donar-nos a conèixer un tema tan rellevant i actual com és l'emergència climàtica i la seguretat. Avui hem pogut conèixer una miqueta més sobre aquest tema i t'ho agraïm molt. I res, moltes gràcies, Miguel, i fins aviat. Gràcies a vosaltres. Merci.